Mireu la tirada de faves que tinc ahí, la montonada de faves. Ai, faves, sí, faves estan ahí. Figues, hòstia, de figues. Estan ahí. Això un parell de setmanes i després ja les escaldarem, passarem per farina i, en fi, panfígol, Així unes poques almeles també secant-se un poc, perquè solten la pell. I si se'n recordeu, ahí està el tema de les panses. Em vaig escaldar una miqueta més i em vaig posar-hi, veurem, què diuen el seu. I n'ha deixat també ahir sense escaldar, sense res penjant. A veure què ix. Així està el meu supermanano. Està ve poc per ací i el tio està assustat. Hi ha un parell de visitants ahir i este es caga damunt. En fi, això és el que hi ha. Superfigues, oh yeah, Totes les figues ballaven menys la figa a l'abuela. Carrascàs.